coses curioses, algunes cosetes curioses. Ahí es fan el cau la mar de bé de rates cellardes. Veritat que sí, ardes o rates cellardes, eh? Que són una mena de rates, en una cua molt llarga, eh? En una, en penatxos, les coneixeu, les heu vistes, no? Jo n'he criat, inclús. En has criat? Sí. N'ha tingut, hasta que es va fugir de la pajarera, es tenien un gaviota pare, van descabitxar 15 canaris en una nit. Entonces li va fer viajar aquí. Entonces les vaig agarrar tal qual, en la caixeta que les tenia, me'n vaig anar a un garrofer, pròxim, lluny de casa, vaig posar allí la caixeta i dic, ahí vos quedeu. Vas estudiar, eh? I vos estàs bé d'una bona. Això vas i poses una caixa de niu. Vàries. Sí. I crien dins la caixa. No em digues. Sí que en crien molt fàcil. No fa falta. Caixa de niu de quin... Caixa, no, no, que tinc ells de gran, de pardalet. Sí? La rata se llarga. Ah, va, que pareix que està desplaçant la gardilla ara, saps? No imagino. Una cosa, la rata se llarga... N'hi ha moltes, eh? Selles grans, no? Que es diu per a Xina se llarga, eh? Que té selles llargues. Que també se li diu a voltes arda. Només que diu arda. I sabeu, en castellà, la paraula ardilla és un catalanisme, ve d'Arda, l'Arda xicoteta, perquè és una paraula, diguem, rara, dins del món llatí, inclús en els germànics, a la ardilla, el que sol dir-li és esquirol. Claro. Mm. Esquirol, equeril, saps? Esquirol, paraules que tenen que veure, que us ho vaig contar, lo de l'ombra, és que la paraula en llatí, esquiu, escrit S-C-I-U, esquiu, vol dir sombra. Llavors, un esquirol, quan tu dius esquirol, estàs dient que és l'animal que se fa sombra a si mateix. Té la cua ampla, quan pega el sol, fa així, i bum, se fa sombra. I tu quan dius això, estàs dient, és l'animal que es fa sombra. Diu esquirol. L'esquirol on hi ha arbres, hi ha, pues, per exemple, carrascars o això, abunda. No, ara ja és una plaga. Ara ja és una plaga, és un, eh? Una plaga. Però havia llocs, hi ha una altra paraula relacionada, uno diu esquirol, i també pensa immediatament també en les vagues, vagues antigues, els obrers i tal, i el que anava a substituir als que estaven en vaga li diuen un esquirol. Però això ve a compte de que a les muntanyes hi ha a prop de Barcelona, hi havia un poble que estava enmig del bosc, i com que hi ha molt d'esquirol, el poble es deia Esquirol. El poble. En un moment donat, en Barcelona es fan vagues i els patronos pugen a la muntanya a buscar a gent que volguera anar a substituir els treballadors que estaven en vaga. I és del poble Esquirol, diuen, sí, però anem, no sabien de què anava la cosa, diuen, allí tenim faena. I allà que van baixar és del poble, eixe. Entonces, això eren dels pobles, eren esquirols, els que venien de l'esquirol. Per tant, el nom de la sombra ens ha donat el nom de l'animal. El nom de l'animal és del poble, i el nom del poble ens ha donat una figura social, que és l'esquirol, que és el que va substituir al que fa vaga. Però això són coses que van com encadenades. Quan hi ha rates cellardes ja sabeu que es mengen sobretot el que és la pell del garrofer i de més, no? Lo bo. I llavors què queda? Les rames queden mortes, que les veieu ahí, que estan totes... Això indica que per dies estan els... les rates cellardes, les ardes, eh? Més coses.